Bueno, mireu, xavals, això és la meva dentadura, que jo crec que és la que gasten en Halloween per a les dentadures estes que es venen de Halloween, doncs pues no, són les meues dents, que servirien de molde. Estem a la clínica del doctor Barrachina, en Regina, que mos ha fet una... Això és meu, en sèrio, tio? Això és teu, mira, tenim prou apinyament, sobretot en la part de baix. Que locura, tio. Vale, esta denteta la tenim completament dins. És la de Gargamel, Sí. que tenia ahí el reflejo. I com es quedaria aquesta part d'ahí baix en l'Invisible Line que van a posar-me? A veure, com es quedaria això? Anem a alinear-ho tot perfectament. Toma, en sèrio? Anem a expandir un poquet el sector posterior, vale? I alinear-ho de tal manera que queden totes ben rectetes i que pues, al final no anem desgastant més la part anterior i inferior que és la que tinc fotuda. desgastadeta. Ah, vale, clar, és que mira, tio... Claro, madre mía. Així no seria. I la part de dalt? La part de dalt anem a fer El programa este és un flipe, el mateix. Estes Buah, dos mira dentetes com estan, claro. anem a alinear-les correctament, anem a tirar-les cap a fora Sí. i de tal manera que també expandirem sectors posteriors Flipa. i es quedarà així, no? Com es queda el tinglao, I quin procés, quants mesos més o menys considera vostè que estarem? Alrededor seran 24 mesos. 24 vale? mesos. I bueno, pues ja explicarem, tens que portar-los sempre, només serem per a menjar, has de llevar-te sempre les dents abans de posar-te-los Vale. i bueno, són molt còmodes, ja ho veuràs. I una volta que estigui el procediment en marxa, vull dir, ara tu ja li dones l'ok i tardareu un mes. Sí, un mes en aplegar més o menys, sí. Vale. Ja ho tindríem tot. Tinc l'avantatge de que serà per després de reixos, però l'inconvenient és que m'acaben de confirmar que no puc veure Please Play en l'Invisible Line. Tampoc és que estigui tots els dies veient, però jo que sé, un divendres en l'Esport, en el Goya o en Tocata, pues jo que sé, sempre s'han dado un moment. M'han dit que igual una copa de vi blanc igual sí, però Please Play no. El Please Play no està fet per l'Invisible Line. Bueno, no passa res. Bueno, empieza así el momentazo en la clínica del doctor Barrachina. No sé porque ya entofosar. Verás tú, una sonrisa. Sonrisa perfecta. Profiten que digan antes, queridos. Adiós. Adeu.